Aquest matí s'ha fet l'acte de presentació de la 5a edició del projecte Vallirana Emprèn. Un format que inclou formació en diferents temes, i també l'elaboració d'un pla d'empresa per a aquelles persones que tinguin una iniciativa emprenedora i la vulguin posar en marxa. S'inicia el proper dimecres i només queden 2 places disponibles. Aquesta iniciativa ja consolidada al municipi es complementa amb altres línies de treball, com és la subvenció per al foment de l'ocupació, que l'any passat va subvencionar més de 80.000 euros. I totes les millores que s'han inclòs aquest any, des de facilitar moltíssim tots els tràmits per la contractació de treballadors, que potser ara ho veieu una mica lluny, però segur que al final necessiteu molts empleats per tirar el vostre projecte endavant. Com dic, aquestes facilitats per contractar i l'ampliació de la subvenció amb el tema d'autònoms, que passen dels 2.400 als 2.500 la fixa i dels 500 als 1.000 per obrir establiment aquí a Vallirana. Una de les novetats d'enguany és que la formació se centra també en la preparació emocional per emprendre i en les tècniques de venda en funció de cada idea o producte. La formació anirà a càrrec de l'empresa Consultoria Constructiva. Treballem molt de manera transversal, és la preparació emocional per emprendre. O sigui, emprendre no és fàcil. Ser autònom no és fàcil. O sigui, hi ha moltes persones que estan acostumades a s'aixequen al matí, se'n van a treballar en un lloc, i l'autònom moltes vegades viu sol, ha d'emprendre i marcar les seves pròpies directrius, no el fet de treballar en una empresa que ja estan molts dels objectius marcats, ha de ser autònom, valgui la redundància, i ha de tenir molta constància amb aquell projecte que vol. L'acte de presentació també ha comptat amb la presència de José Luis Martínez, tècnic de l'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat, i Òscar López Martínez, assessor de l'Oficina d'Atenció a l'Empresa de Vallirana. El projecte finalitzarà amb el lliurament dels premis als millors plans d'empresa, dotats amb 1.500, 1.000 i 500 euros en funció de la seva viabilitat, innovació i potencial de creixement. Cal destacar que des de l'any 2012 al mes d'abril d'enguany s'han disminuït 500 persones apuntades a l'Oficina d'Ocupació Municipal, un fet que demostra l'eficàcia de les iniciatives de l'Ajuntament i que encoratja a seguir treballant en aquesta línia.